Davant les manifestacions que va fer en roda de premsa a l'alcaldia el senyor alcalde respecte a l'eliminació de la dedicació exclusiva que veníem tinguent cada un dels grups de l'oposició i l'eliminació dels secretaris de grup, persones que es dediquen a fer una funció de coordinació entre els membres corporatius de cada grup polític, fetes el mes de juliol, i escoltades les manifestacions de la senadora Carla Ripoll, volem manifestar que demanem una junta de portaveus per al proper dilluns, dia 3, amb tal de reprendre les converses que puguen finalitzar en un acord entre tots els grups de la corporació. Saben vostès, hem repartit l'últim resultat de les eleccions, on el Partit Popular va treure 16.794 vots i la suma dels grups de l'oposició van treure 16.593. És a dir, tenim una diferència de tan sols 204 ciutadans que legítimament li donen el govern al Partit Popular, però aquesta és la proporció de representació del pleno de l'Ajuntament. Pràcticament hi ha un empat en quant a representació de ciutadans de Gandia a l'Ajuntament de la nostra ciutat. Això no es correspon ni de lluny en els recursos que tenim cada un dels grups polítics per a poder desenvolupar la nostra tasca. I és per això que demanarem dues qüestions. En quant a les secretaries de grup, anem a demanar que es complisca la llei, perquè hem descobert que en el reglament del pleno, que és la llei per la qual s'hi regeixen tots i cada un dels grups polítics i també el senyor alcalde, consta que els grups polítics tindran almenys una persona, i així s'entén de la seva lectura, perquè és, dic textualment, cada grup municipal contarà, no diu puede votar, contarà. I això no es necessita ser advocat, però si ho consulteu amb qualsevol advocat sabreu que contarà és mandato imperatiu, és a dir, o en uno, o en dos, o en el que sigui. Però haurà de tindre una persona assignar a cada grup polític. I això va aprovar el pleno per unanimitat. I el pleno està per damunt del senyor alcalde a l'hora de prendre decisions o de fer rodes de premsa. Nosaltres demanem que es complisca la llei, és a dir, el reglament del plenari. I per tant, que el grup socialista compte amb una persona, almenys una persona, per a poder desempenyar les tasques de coordinació entre els distints membres corporatius que representem a ciutadans que van confiar en nosaltres en les últimes eleccions. I és un deure, no és sols un dret, és un deure que tenim el d'exercir aquesta representació. La segona cosa que volem proposar és que almenys cada grup polític tinga una dedicació en caràcter exclusiu, és a dir, que un membre, almenys un membre del grup municipal socialista, almenys un membre del bloc, puguen dedicar-se en exclusivitat a complir aquesta representació. I ho fem amb una proposta molt clara, perquè s'ha partit d'un equilibri inicial que apoyarem tots, i aquest equilibri inicial ha anat deslizant-se aparents retalls que el que busquen és llevar capacitat política als representants del poble, que també ho som, encara que no vagin guanyar les eleccions o encara que no puguem ser el govern per 204 vots, demanant que se garantisse un mínim del 20% dels recursos que vagin als grups de l'oposició. Per tant, el govern tindria un 80, com sabeu, 8 té 10 dedicacions exclusives de membres corporatius, més 2 de consellers electes, i els grups de l'oposició no tenen cap tipus de dedicació exclusiva o no tindran cap tipus de dedicació exclusiva en el qual s'enriqueix la nostra feina.
Inicialment la proporció no era del 20%, era més elevada, i encara que ajudem a vegades de dir jo me llevo el sou, tu també i tu també, el que estem trencant en realitat és la proporcionalitat de l'acord inicial de la legislatura, perquè no és el mateix llevar-ne uno de uno que llevar-ne uno de 13, i això ho entén qualsevol ciutadà. És per això que presentarem dues propostes que ha redactat el senyor Mascarell que busquen compaginar una cosa que és bàsica, i és la de la democràcia, en una altra que entenem que pot ser una necessitat, que és que l'Ajuntament no gasti més diners per a mantenir la seva estructura política. I com pensem que se pot fer això? Doncs en quant a secretaris de grup, el senyor alcalde podria decidir que es triaren entre els membres funcionaris de la casa i que aquests membres funcionaris de la casa passaren a una situació d'excedència forçosa personal eventual en el qual el capítol 1 de l'Ajuntament de Gandia no s'incrementaria. Si és el seu desig, nosaltres subsidiàriament faríem aquesta proposta. Però el que no pot passar és que els consellers lliurement formalitzats al voltant d'un grup polític per a poder tindre participació política en els assumptes de la casa, perquè és una obligació i un deure legal que tenim, que no tinguem una estructura mínima de coordinació a l'hora de convocar les comissions, a l'hora de preparar els temes, etc. I la segona qüestió és que creguem que els grups de l'oposició, i en això coincidim totalment en les manifestacions de la senyora Carla Ripoll, deuen de tindre almenys una persona dedicada tot el dia a poder complir en el seu deure de representar els ciutadans que es van votar i portar les iniciatives d'aquests ciutadans a les institucions democràtiques en les quals estan representats. Per això demanem reiniciar o començar, perquè no hem tingut ningú tipus de diàleg, en el senyor alcalde els grups polítics, incluïts el grup municipal popular, per a poder fer una proposta que no suposi una major despesa a l'Ajuntament de Gandia i que al mateix temps respecte el que són els principis bàsics de representativitat democràtica que deu de tindre qualsevol institució, i aquesta institució l'ha tinguda sempre al llarg de la seva història.